Que què és la dictadura? A veure, perquè ens entenguem, és quan algú vol governar el país d'una manera molt taxativa. O es fa el que ell diu o pallissa el canto. No, home, no, com ara no, Sandra. Ai, com t'equivoques, Nens, desvarieix avui. La Sandra no, t'estàs equivocant molt. No, mira, ara a Espanya doncs, hi ha un govern que ha estat votat i hi ha doncs, Pedro Sánchez al capdavant amb Pablo Iglesias. I Catalunya! Ara vols saber Catalunya. Fa calor, obre una mica la finestra. Sí, doncs també es van votar unes persones i van governar a la presó. Bueno, sí, ara ha donat la casualitat que mig govern és a la presó, però bueno, escolta'm, es veu que hi havien d'anar a fer uns encàrrecs. Obre més la finestra, sisplau. I res, que els va agradar el tema barrot i s'hi van quedar. Puigdemont, sí, el president, era president. A Bèlgica, sí. No, a l'exili, no! Sandra, tindràs un suspès com una catedral. No, doncs res, sembla que és l'hora del pati. No? No, té uns amics a Bèlgica i s'hi ha volgut quedar. Sí, mira, canviarem de tema i, no sé, treballarem la fotosíntesi, Així, doncs aprofitarem el jardí en què m'he quedat. Vinga, comencem, sisplau.